Caballero, no puede pasar así por ahí. Donant pas per una denúncia. Nosaltres hem arribat aquí, veníem de fer un tiquet informatiu com és normal una jornada de vaga i en arribar aquí ens han aparegut 4 furgons de la Policia Nacional i en seguida ja s'han tret les fotos, ens han amenaçat que els inquiets no carregaven. Nosaltres tranquil·lament ens hem posat per evitar problemes i en seguida ens han començat a acusar que havíem agredit a professores quan nosaltres únicament hem anat a les centres llavors s'han donat documentació, s'han identificat i llavors han començat a... Bé, amb les seves actituds xulesques, a preguntes que no s'havien de fer, han començat a manillar persones i ha estat un poc durant més de mitja hora, eren més de 40 estudiants i ells eren més de 20 policies i bé, ha estat una situació totalment desmesurada